quin camí heu seguit més o menys per fer la recerca? Amb la primera que vam parlar va ser amb la Fundació Vicky Bernadet, amb la Vicky i amb l'advocada de la Fundació, i ens va anar molt bé perquè de la mateixa manera que per entrar al tema del suïcidi juvenil primer vam estar buscant informació i entrevistant-nos amb especialistes, aquí també vam anar a buscar-los per saber tu com entres al tema, no? I la veritat és que va anar molt bé perquè ella ens va descarregar molt de... Perquè jo recordo que estàveu molt espantats quan vareu començar, no? Que us vareu desanimar al començament i després com vareu anar a parlar amb ells vareu canviar el plantejament. Sí, ens vam plantejar no fer-ho. Tot i que ens va entrar molta por. Bueno, clar, sí, però és un tema tan delicat, és delicat acostar-t'hi i després és delicat saber el to, com trobar el to per portar-ho a escena. Són dues dimensions diferents. I també, vam parlar amb moltes fundacions i associacions que són persones que ho han viscut i després i dius, nosaltres que no ho hem patit, des d'on ho parlem? I llavors, quan jo em vaig fer aquesta pregunta de dir, jo que no ho he patit, em poso a parlar d'això, i llavors dic, i per què m'he de fer aquesta pregunta? Què hem d'esperar que ens passi a nosaltres per començar a fer alguna cosa per parlar d'aquest tema? Clar, si estem fent això, i com és que feu això? Hem d'esperar que m'hagi passat això per començar a lluitar perquè això no passi. Vull dir que jo em vaig fer una pregunta que em vaig respondre, però que em va durant uns dies dir, ostres, per què m'hi poso? Això potser és una de les característiques que té el cicle, el verbatim, que tu has de prendre un compromís ètic i social, no? Vull dir que tu t'has de comprometre per treballar un tema, no? Vull dir que no pots dir jo això, això que dius tu no ho he viscut, doncs per tant, o ho he llegit però no té res a veure amb mi, tot té a veure amb nosaltres, no? Vull dir que... Però et fa por no tenir prou sensibilitat com per parlar-ne, perquè com que tu no ho has viscut... Sí, no. Llavors quan parles amb algú que ha viscut, a veure, des d'on al final és escoltar amb respecte i tal, però que hi ha un punt de... Estem parlant amb supervivents, activistes que han fet coses. Bueno, nosaltres no ho hem viscut, però clar, ens hi hem de posar tots per parlar, no? Perquè si hi ha tanta por tampoc faríem res, vull dir, per la resposta a la por que teníem de dir, doncs no ho fem perquè ens fa molta por posar-nos-hi, no?